She wouldn't. It's my birthday. Benvingudes i benvinguts a l'especial terror d'aquest any. Un vídeo on repassarem les escenes més terrorífiques i esgarrifoses del cinema cinematogràfic. Però com que a YouTube només existeix la melancolia pels slashers clàssics, recopilacions de jumpscares cutrots i anàlisis sobre terror elevat que necessita 5 màsters i 3 doctorats per acabar d'entendre, jo us ofereixo la solució. Us porto el vídeo diferencial. Us porto un top escenes de terror de pel·lícules que no són de terror. Número 10. Aquesta aranya és pitjor que Espanya. Harry Potter i la cambra secreta. No faré la broma de que el fet terrorífic i paranormal sigui que aquesta saga s'hagi convertit en un èxit absolutament global, perquè quan vaig acceptar fer el vídeo a resum, l'acudit es va enterrar sol, com els pares d'en Harry. En un univers de fantasia fantàstica és habitual trobar moments foscos i criatures espantoses, i tot i que un dels punts que més he criticat de la saga és que no profunditzi narrativament en aquesta foscor més enllà de la fotografia i l'ambientació, haig de reconèixer que té alguns moments dignes d'estar en aquest vídeo, com és el cas de l'escena de les aranyes a Harry Potter i la cambra secreta. Per què aranyes? Per què no podia dir papallones? Amb una notòria millora en els efectes especials tant digitals com pràctics, la presentació de la gran aranya Aragog va provocar que moltes sales de cinema quedessin glaçades. Marshall, jo diria que no. Si els meus fills no li fan mal en Hagrid és perquè jo els hi mano. Provocant un fort augment dels casos d'aracnofòbia en infants i adults. Arànea, eczeme! Número 9. En Bilbo Saquet i el Fentanil, el Senyor dels Anells, la Germandat de l'Anell. No us preocupeu que això no serà pas un monogràfic de grans sagues, només estic cobrint la quota legal de fantasia heterobàsica. I és que, com he mencionat abans, els universos de fantasia contemplen molts aspectes que podrien generar malsons. El que no esperava era que en un món amb orcs, dracs, aspectes i Christophers Lee el que em faria apretar el cul amb força seria una simple conversa familiar entre hobbits. Jaja, quin susto, quin esglai. És com sortir a resmatars entre setmana. Número 8. Alguna cosa més, Doc? Qui ha enredat en Roger Rabbit? Una de les pel·lícules de pur entreteniment més emblemàtiques del final dels 80s, que es va transformar en un clàssic instantani deixant-nos escenes més que icòniques. Però el moment que posiciona el film en aquest vídeo no pot ser un altre que la transformació del jutge Doom. Després de ser atropellat per una planadora, el nostre amic Christopher Lloyd s'acaba convertint en una barreja pertorbadora d'ésser humà i dibuix animat. Una combinació d'amible que acaba amb un final encara més grotesc. De ben segur que algú no va dormir bé aquella nit. Holy fuck! That was diabolical. Número 7. Necessitem explicacions, Colau. Retorn a Oz. No abandonem els clàssics i els malsons infantils, perquè en el retorn de la Dorothy a la Terra 2 es va topar amb més d'un personatge digne d'estar en aquesta llista. Entre ells els temibles Wheelers. Uns éssers amb cossos allargats i rodes per extremitats que semblen haver sortit del barri del 22 de Barcelona. Encara ara resulten esgarrifosos. Els autòctons del 22 em refereixo. Espera't, que em confonc entre Trinitat Vella i Trinitat Nova. Número 6. Guri Guri Shutter Island. Encara tinc dubtes si compartir aquesta sisena posició amb Donnie Darko, dos grans thrillers psicològics que és impossible que et deixin indiferent. I si les aparicions de l'amic Frank són terroríficament emblemàtiques, la tensió que juga Scorsese amb Shutter Island s'eleva a un altre nivell. You're a fucking rat in a maze. Presentant-nos escenaris devastadors on l'únic enemic és el teu propi pensament. Tag, you're it! Elegantment pertorbador. Número 5. Una tarda normal a la Costa Daurada, al laberint del Fauna. Ei, calma, relaxa aquests dits. Segur que anaves a escriure als comentaris que això és una pel·li de terror, Terror no.
Fantaterror i realisme màgic, estimat Watson. Buah, quina ràbia m'acabo de donar. Sigui com sigui, aquest és el meu top i posaré el que em surti del Guillermo del Toro. Ambientada al final de la Guerra Civil Espanyola, ens narra la història de l'Ofèlia a través d'un món de fades més aviat inquietant, on de totes les criatures imaginablement imaginables en destaca l'home pàl·lid. Una criatura a priori inofensiva sempre i quan no mengi res de la seva taula. I tot i no haver-hi kebab, l'Ofèlia fa l'única cosa que no pot fer. Però n'hauríem d'estar agraïts, si no, ens haguéssim perdut l'home pàl·lid en acció. Número 4. Ni al metro en hora punta. La mòmia. Així és. Com no recordar les grans aventures d'en Brendan Fraser per uns deserts eterns i uns guions eternament absurds. Dividint la crítica i dividint els cors, La mòmia és una d'aquelles pel·lícules que se't queden guardades a la retina. I així ho va fer en una de les escenes inicials, la momificació en vida d'Imhotep. Quina claustrofòbia, quin trauma, quin mal rotllo. Això sembla pitjor que veure l'OnlyFans d'en Pablo Motos. Número 3. Ah no, espera, que jo us veig plorant els comentaris per no haver posat la vostra escena preferida. Va, us deixo aquí unes mencions honorífiques que podeu gaudir mentre li doneu el botonet de subscripció. A la recerca del submarí Titan, Pirates del Carib. The Brockhill is over, la guerra de les galàxies. Res de mascotes al llit, el padrí. Obre la porta que vaig als collons. León, el professional. Really, bud, look what you did! You killed a 4-year-old kid! Please. Ja esteu contents? Doncs seguim. Número 3. Aquest cubat a no pujar. Trainspotting. No sé com ho faig per trobar excuses perquè l'Ewan McGregor acabi sortint sempre en els meus vídeos, però qui hagi vist aquest film sabrà perfectament de quina escena parlo. Després d'una tràgica mort infantil, l'Obi-Wan ha de superar un període d'abstinència més dur que aguantar Twitter a les 3 de la matinada. Un malson acompanyat d'un ritme tecno i d'un nenuco inflat i diabòlic. Holy fuck! That was diabolical! Número 2. Unes colònies a Vic. Pinocho. Si bé Disney és expert en presentar molts moments foscos, com els elefants roses a Dumbo, la persecució dels gossos a Bambi o el final de l'Úrsula a la Sireneta, considero que Pinocchio es produeix la més terrorífica de totes. Després de convertir-se en un nen i descobrir l'entreteniment i el plaer, el jove protagonista es troba amb les conseqüències dels seus actes. Els malfactors són esgarrifosament transformats en burros. Una catarsi en tota regla que va traumatitzar més d'un infant, tot provocant que acabés estudiant ADE en una universitat privada. No miro a ningú. Número 1. Ah, que així es creen els diputats. El viatge de Chihiro. Si bé Disney té molts moments foscos, un estudi japonès no es podia quedar enrere en aquest aspecte. L'estudio Ghibli literalment toca tots els pals mantenint el seu estil únic i captivador. I en la meva humil opinió, aquesta idea agafa el seu màxim virtuisme i perfecció en el viatge de Chihiro. Still smiling! Però si de tots els moments que ens ofereix aquest meravellós film n'hagués de destacar un que em posa els pèls de punta cada vegada que el veig, aquest seria sense cap mena de dubte la transformació en porta als pares de la Chihiro.
Una escena prou terrorífica que accentua la desesperació de la jove protagonista a l'estar atrapada per primera vegada sense l'ajuda dels seus pares. Un viatge que haurà de fer tota sola. Per cert, això és un recordatori perquè no torneu a mirar la tomba de les lluernes. I fins aquí! Al final l'Adri va tornar a veure la tomba de les lluernes i va plorar com una magdalena. Ningú s'ho esperava, ningú s'ho imaginava. I si no esteu d'acord amb aquesta llista, em podeu deixar les vostres escenes als comentaris. I ja que esteu per allà baix, us podeu subscriure, deixar un m'agrada, compartir el vídeo amb alguna amistat amistosa i seguir-me a les xarxes socialment socials. Ja sabeu que s'intentarà fer tot el que es pot, però no sé si es podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies i fins aviat. Xau, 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 xau.